Més del 75% del nostre planeta és aigua, però el 97,5% és salada i només el 2,5% és aigua dolça. Tot i que la dessalació existeix de manera natural, mitjançant el procés d'evaporació de l'aigua del mar, el cicle hidrològic, dessalar l'aigua procedent del mar requereix un procés tecnològic complex. Les plantes dessaladores industrials són la solució a l'abastament d'aigua a zones amb escassetat de recursos hídrics. A Eivissa n'és una, ja que no hi ha masses o fluxos superficials i els aqüífers subterranis són escassos i actualment molt salinitzats. A l'illa hi viuen unes 150.000 persones, però aquest número es pot duplicar en un dia màxim de temporada estival. A Eivissa es subministren uns 20 hectòmetres cúbics anuals d'aigua, l'equivalent a 6.000 piscines olímpiques. De l'aigua que es subministra, una mica més de la meitat és aigua dessalada i la resta, aigua de pous. Aquesta proporció augmenta any rere any gràcies a l'esforç de les administracions que optimitzen la capacitat de producció d'aigua dessalada i l'aprofitament que se'n fa per reduir la pressió sobre els aqüífers. La producció d'aigua desalinitzada és una competència autonòmica que el govern balear exerceix a través de l'Agència Balear de l'Aigua i la Qualitat Ambiental. Els més d'11 milions de metres cúbics d'aigua dessalada que es subministren a l'illa d'Eivissa es produeixen a 3 dessaladores situades a Eivissa, Sant Antoni i Santa Eulària. Sumen una capacitat total de producció de 46.000 metres cúbics diaris. Aquestes 3 dessaladores estan connectades per una xarxa de més de 80 quilòmetres de canonades que permeten portar l'aigua provinent de qualsevol de les plantes a tots els municipis de l'illa. En total, 32 persones garanteixen de manera coordinada el funcionament d'aquest sistema d'abastament als municipis. El procés de desalinització comença amb la captació de l'aigua que es realitza bé a través d'uns pous propers a la costa, com és el cas de la instal·lació desalinitzadora d'aigua de mar, IDAM, a Sant Antoni o Eivissa, o bé directament a mar obert mitjançant una torre submarina de captació connectada a una gran canonada, com és el cas de la IDAM Santa Eulària. Mitjançant bombes molt potents, l'aigua de mar és transportada fins a les dessaladores a través de canonades de diversos quilòmetres. Un cop allà, es passa a eliminar la terbolesa de l'aigua i tota la matèria en suspensió mitjançant els filtres de sorra. Abans de donar pas al procés principal, l'osmosi inversa, s'afegeixen a l'aigua additius químics per garantir la qualitat dels processos de desalinització. L'osmosi inversa consisteix a elevar l'aigua del mar fins a pressions altíssimes de fins a 70 bars, una pressió 30 vegades superior a la que trobaríem en una instal·lació domèstica convencional. Per imaginar l'excepcionalitat d'aquesta pressió, es pot comparar amb la pressió del fons del mar a uns 700 metres de profunditat. Amb l'aigua a aquestes elevadíssimes pressions, es fa circular per unes membranes polimèriques que deixen passar part de l'aigua amb una concentració de sals 100 vegades més baixa, i la resta de l'aigua, un 55% aproximadament, reté totes les sals convertint-se en un residu hipersalí. Aquesta salmorra es condueix de nou al mar, retornant-la de manera que es pugui diluir i evitant que la seva alta concentració generi impactes ambientals. L'aigua obtinguda del procés d'osmosi és una aigua molt pura, que per poder ser apta per al consum s'ha de remineralitzar de forma controlada amb calç i CO2 per complir els paràmetres sanitaris que regulen la qualitat de l'aigua de consum. A més, s'afegeix clor per evitar la possible contaminació biològica en el transport fins als punts de consum. Tots aquests processos són complexos i minuciosos, ja que de tot plegat en depèn la salut de milers de persones. Als laboratoris especialitzats es controla constantment la qualitat de l'aigua que es subministra a la xarxa. Un cop produïda l'aigua dessalada,
es distribueix a tots els municipis de l'illa en funció de les necessitats de cadascú i de les variacions de l'estacionalitat o els consums horaris, entre d'altres. Els municipis tenen la competència de la distribució de l'aigua als usuaris en els nuclis urbans. Cada municipi té el seu servei municipal d'aigua que s'encarrega de distribuir l'aigua de consum fins a cada usuari. L'aigua dessalada s'emmagatzema en grans dipòsits de regulació, que són l'element bàsic de la xarxa de distribució. A Eivissa hi ha uns 60 dipòsits d'aigua que permeten emmagatzemar aigua per al consum de tots els habitants de l'illa a l'estiu durant unes 24 hores. En aquests dipòsits, l'aigua dessalada es barreja amb aigua de pous per complementar la quantitat necessària, però sense esgotar els aqüífers i sempre garantint el compliment dels paràmetres sanitaris de l'aigua. Aquests dipòsits es buiden i netegen exhaustivament cada any. Els sistemes de control remot automatitzats permeten controlar en temps real la demanda dels usuaris, el nivell d'emmagatzematge als dipòsits, els cabals d'entrada i sortida, les pressions als punts importants de la xarxa i el nivell de clor d'aigua, entre d'altres. Un extens i complex sistema de xarxes d'uns 1.000 quilòmetres de canonades soterrades als carrers, les carreteres, els camins, permeten fer arribar l'aigua fins a uns 60.000 punts d'abastament i així poder abastir a l'estiu fins a prop de 300.000 persones. Totes aquestes conduccions d'aigua requereixen un manteniment constant i reparacions diàries per garantir la continuïtat del servei i reduir les pèrdues d'aigua durant el transport. Mentre anem a l'escola, a treballar o a la platja, fins i tot mentre dormim, a l'illa d'Eivissa hi ha unes 150 persones, equipades amb sistemes de control i comunicació moderns, potent maquinària, instal·lacions industrials d'última generació, que vetllen perquè cada vegada que obrim una aixeta allà on estiguem, tinguem aigua en qualitat i quantitat suficient per cobrir les nostres necessitats vitals de feina o de lleure. Però, a més, tenen un repte: ser cada dia més sostenibles. Per això posen la innovació i la tecnologia al servei de la qualitat, l'ecoeficiència, la gestió intel·ligent i la sostenibilitat. I per primera vegada a la història de les illes, la gestió integrada de les dessaladores ha aconseguit que se subministri més volum d'aigua dessalada cap als pous, fet que suposa una protecció de les masses d'aigua subterrànies de l'illa i dels cursos d'aigua superficials com el riu de Santa Eulària. L'únic riu de les illes que, si segueix exitosament la tendència de protecció dels aqüífers gràcies a la producció d'aigua dessalada, podria arribar a recuperar la quantitat de flux d'aigua que li va donar nom.